Benoit Benjamin destorbat per Patrick Ewing. Són els Knicks de Nova York, un equip de luxe per al pròxim Open McDonald's que es farà a Barcelona. Aquesta és la roda de premsa en què es va fer oficial. Ens van demanar a Roma 60 dies per reflexionar els dirigents de la NBA, el David Stern i el Russ Garnick, i 15 dies després, abans de complir-se els 60 dies, ens van cridar a negociar a Nova York i des de fa 2 mesos havia un pacte entre la NBA i Barcelona Promoció de no donar-ho a conèixer fins a l'All-Star Game d'aquí a Miami. D'entrada, els representants de Barcelona havien demanat ser la seu l'any 1991, però Roma, en l'últim McDonald's i després de la primera jornada, van adonar-se de la insatisfacció dels dirigents de l'NBA, una insatisfacció que tenia 2 causes: el fet que el pal Eur fos mig buit i els problemes que van tenir amb els representants de la Lega, la Lliga Italiana. Això va fer que decidissin demanar el McDonald's de l'any 1990. En l'NBA encara recorda amb una gran satisfacció l'Open que es va fer a Madrid l'any 1988, el primer que es feia fora dels Estats Units i que va ser un gran èxit d'organització i també de públic. La presència dels Celtics va fer que el pavelló de la comunitat autònoma s'omplís a vessar els 2 dies de la competició, cosa que va provocar una reacció molt positiva de tot el bàsquet nord-americà, directius, mitjans de comunicació, jugadors, tècnics i públic en general. Això va fer que David Stern i companyia consideressin Barcelona per sobre de París, tenint en compte que a la capital de França no hi ha cap equip important. No fos cas que passés com a Roma, on el públic escridassava el Philips de Milà cada cop que jugava. D'alguna manera, la NBA ha volgut jugar sobre segur i per això s'ha decidit per Barcelona. Barcelona té una gran tradició de bàsquet. És una ciutat molt esportiva i serà la capital olímpica del món en els pròxims 2 anys. A més, jugarem al pavelló olímpic. Estem ansiosos per treballar amb el comitè organitzador de Barcelona i amb la ciutat. L'oficina de l'Ajuntament hi ha col·laborat força i disposarem de les millors instal·lacions. Tothom hi ha col·laborat molt i esperem que serà tot un èxit. Són paraules de David Stern, que per cert ha signat un nou contracte amb l'NBA pel qual percebrà 3.000 milions de pessetes en els pròxims 5 anys. Una de les coses que més van sobtar al comissionat de la NBA és que els representants de Barcelona van exigir la presència d'un equip de renom per mirar d'evitar que passés com l'any passat, en què els Nuggets van estar a punt de caure davant el Jugoplàstica. Alguns dirigents de la NBA ens van dir que, almenys en aquestes primeres edicions, no poden permetre's el luxe de perdre l'Open McDonald's. Els organitzadors del McDonald's sempre ens diuen que volen un bon equip. Però recordi que el primer any hi vam tenir els Milwaukee, que van aconseguir un èxit enorme. També hi hem tingut els Boston Celtics amb molt èxit. Denver s'ha classificat 8 anys consecutius pels play-off i els New York Knicks ho estan fent molt bé. Sempre intentem enviar-hi un bon equip. Creiem que és bo l'esperit esportiu, però també ens agrada guanyar. Barcelona tindrà la sort d'acollir un dels equips més carismàtics de l'NBA, amb un jugador estel·lar, Patrick Ewing. El jugador jamaicà, el més ben pagat de la NBA, aquesta temporada, amb 3,5 milions $, està en el millor moment des que juga en la NBA, ja fa 5 temporades. Patrick Ewing, un jugador efectiu i espectacular. Sí, anirem a Espanya i ens agrada molt. És un país amb una gran tradició. És la primera vegada que aniré a Europa. Espero que tots plegats ens ho passarem força bé. L'Open McDonald's de l'octubre que ve significarà d'alguna manera el bateig del Palau de Sant Jordi. Més de 15.000 persones podran seguir en viu un espectacle singular. Els Knicks de Nova York